Al passeig del 10 d'abril de Puigcerdà, els artistes mostren les seves obres amb orgull. Una gran varietat d'estils i pigments formen un aparador carregat de representacions gràfiques i tècniques diverses d'una de les expressions artístiques més antigues de la humanitat. Veïns, turistes i estiuejants han passejat per la fira en un dia ben assolellat, en el que han pogut disfrutar de les preferències de cada artista, segons els quals papers o teles mostren la història, retrats, paisatges, mars, flors o fruits. Composicions, formes, colors i textures són els protagonistes del dia. La fira molt maca, hem vist persones que ho fan molt bé, que ens sembli mentida no veure-los en altres llocs, és veritat, no? Moltes d'aquestes pintures que hi havia a l'oli representen molts paisatges d'aquí de la Cerdanya i esclar, això també és molt maco, doncs hi ha el llac, hi ha els poblets, hi ha les esglésies, la veritat és que ha sigut molt, però molt maco, molt. No, tota la fira és molt interessant, molt. He vist coses que realment m'ha sorprès de que hi hagi persones que en sàpiguen tant i et sents tan poca cosa perquè dius, ostres, que bé ho fan, molt bé, m'ha agradat molt, Conegut a Ramon Duran Font, el treball del qual ha estat reconegut per la Comissió d'Artesania de Catalunya, guardonant-lo amb el diploma de mestre artesà en l'ofici d'imatger. Jo vinc d'Olot, que m'agrada molt venir a Puigcerdà, que fa molts anys que vinc, és un poble que m'acull molt bé i jo em sento molt feliç i molt bé, i tinc molta clientela aquí a Puigcerdà. La meva pintura és tot a l'oli, pintura a l'oli i tipus més aviat impressionista. També hi ha alguna cosa més figurativa, però quasi bé impressionista.